Hola i benvinguts de nou al meu canal de Teories Boges. Avui us porto la meva teoria de les armes ancestrals. Abans m'agradaria comunicar que no fa gaire YouTube em va retirar una review, així que a partir d'ara el format serà diferent. Així que espero comptar encara amb el vostre suport. Un cop dit això, comencem! Actualment, a Japó, existeixen els tresors imperials, coneguts d'altra manera com els 3 tresors sagrats, formats per una kusanagi, una espasa, una yata no kagami, un mirall, i una yasakani no magatama, una joia. La kusanagi la va oferir el déu Susano, com a símbol de valor. La yata no kagami, la deessa Amaterasu, com a símbol de saviesa. I finalment, la yasakani no magatama oferir-la al déu Tsukuyomi, com a símbol de la benevolència. Tots 3 van ser adjuntats i adjudicats a Ninigi, net d'Amaterasu, per governar el que era l'actual Japó. En el món de One Piece ho coneixem com les armes ancestrals, 3 poders que qui els adquireix pot governar tot el món, conegudes com a Plutó, Poseidó i Urà. Aquests 3 déus romans fan referència a l'inframón, al mar i al cel. De la mateixa manera trobem la mateixa equivalència als déus japonesos. Amaterasu, deessa del sol, Tsukuyomi, déu de la lluna i la nit, igual que Plutó però en termes diferents, i Susano, déu del mar, vent i tempestes. Fins aquí tot clar, no? Ara bé, quan començo a desenvolupar la meva teoria, després d'estar setmanes investigant, he vist que trobem 3 casos on s'anomenen els 3 déus nombrats abans, en la mitologia grega, en el sistema solar i en la taula periòdica. Fins ara, només coneixem 2 de les 3 armes ancestrals. Plutó va ser la primera en aparèixer. Va ser en la saga de Water 7. Si donem un cop d'ull al firmament, trobem el planeta Plutó, envoltat de 5 satèl·lits, Caron, Nix, Cerber i Styx. He llegit de tots 4 i el que fa més referència en el nostre manga és Caron, un súbdit molt fidel del déu Hades, barquer que transportà les ànimes mortes fins al seu amo. Un cop dit això, podem relacionar la marca que utilitza Caron amb el vaixell Plutó, un vaixell que pot solcar per tots els mars i superfícies, sense donar importància si estàs en el mar, al cel, sota l'aigua o l'inframón. I com reaccionaríeu si aquest vaixell ja l'haguéssim vist? Doncs sí, jo posaria la mà al foc de que aquest navili guarda unes certes característiques que ja coneixem. Us sona això? És la imatge de l'interior de l'arma ancestral. I aquesta cosa a 4 cilindres us reconeixeu? Els bots del Cube Burst del Thousand Sun. El fuster que va construir dit bot va ser el Franky, amb la fusta de més bona qualitat, durabilitat i resistència del món de One Piece, fent-la capaç de suportar bales de canyó i armes de foc, una fusta molt especial d'un arbre que es coneix com l'arbre del tresor Adam, equivalent a uns 200 milions de berris només uns quants taulons de fusta. En segon lloc, tenim a Neptú, fent referència en aquest cas a la mitologia grega. A l'investigar a fons sobre les sirenes em vaig topar també amb les Nereides. Tothom sap i coneix la figura de la sirena. A la mitologia grega, les sirenes tenien aparença mig ocell o rèptil i mig dona, i les acompanyants de Poseidó eren les Nereides, nimfes del mar. Simbolitzaven tot allò que era preciós i amable en el mar. Se les representava molts cops a lloms dels dofins, d'hipocamps i de monstres marins, donant-nos a entendre que tenien totalment control sobre aquests éssers. Poder que també obté la nostra estimada Shirahoshi, fent-la capaç de causar i provocar atacs de certa magnitud. I per acabar, Urà, del que s'ha teoritzat tant i tants cops, fent referència a la taula periòdica, on trobem que tant Plutó, Neptú i Urà estan al costat de l'altre, coneguts com Urani, Neptuni i Plutoni. L'urani va ser significatiu en el projecte Manhattan per la creació de les bombes atòmiques conegudes com a Little Boy i Fat Man, així que la meva primera opció és que és un tipus d'armament o gas. En cas secundari, l'urani és un element químic metàl·lic extret d'un mineral. Obté un color blanc platejat. Si en aquest cas el relacionem amb la pedra Yasakani no Magatama, tindria més consistència, fent entendre que l'última arma ancestral fos una pedra que permetís al seu usuari adquirir un poder inimaginable. I fins aquí la meva teoria d'avui. Espero que t'hagi agradat. Si ha sigut així, agrairia molt un like, ja que motiva molt saber que el que aporto agrada a la gent com per donar suport a aquest manga en català. Si vols deixar també un comentari positiu o instructiu, benvingut sigui. Jo sóc Capità Luci i fins una altra. Adeu!